Bona nit. En fi, aprofitar-se de la mamella és una expressió corrent que significa, doncs, com entenen vostès perfectament, aprofitar el xollo, les oportunitats, els llocs de feina, el que sigui. Però, clar, això té una arrel que és precisament la mamella materna. Aquest pit que hem disfrutat, que ens ha alimentat a tants a la població i que tants catalans, catalanes, i que fins fa uns 10 anys durava mig any el promig de donar el pit de mare al nen. Però ara està durant la cosa 9 mesos. Els metges han descobert els avantatges que si veus de la llet materna, miracles, no sé quantes coses t'ocorreixen, menys perill d'engreixar-te, per la mare també s'aprima després del part. En fi, totes aquestes explicacions que anava a dir la raça mèdica, el cos mèdic ens dona. Però nosaltres, com que som marxistes dels germans Marx i de Karl Marx, doncs sabem que darrere d'això hi ha la pela. La crisi ha arribat, en definitiva, fins al tema de la lactància. Si abans era mig any, clar, escolti, els preus que es posen les coses, només avui, per tenir un fill, per exemple, el tema bolquers, que abans es rentaven i tot això ja és una ruïna. Pràcticament el que vols és que el teu nen s'ho faci tot a sobre tot el dia, perquè no es pot aguantar aquest ritme. Clar, el tema de la lactància, el biberon, més modern, algunes dones deien, home, jo prefereixo donar-li això perquè també van a la feina. Clar, com t'ho fots? Em sembla que és cada 3 hores que mengen aquests nens, hi ha tio que s'enganxa allà i en fi, vol cada 5 minuts pràcticament. Però no pot anar la dona a la feina amb la criatura. Encara els de la meva generació encara ens resulta violent. Quan no es veia un pit a aquest país, però escolti'm, ni a una exposició de quadros, quan la pel·lícula Helga, que explicava una dona embarassada que sortia despullada, va despertar unes cues que ni les de Perpinyà veient l'último tango, encara el fet de veure una dona donant el pit resulta una mica, per aquests malalts de la ment com jo, una mica violent. Però clar, la feina, mentre un té l'ordinador, la criatura, on la guarda, dona el pit, ha portat molt el biberon. Hauran d'atendre les autoritats laborals com organitzar el pit de la mare al halal del nen, perquè, escolti, posats a estalviar, jo veig que hi haurà xaval que estarà mamant pràcticament fins a la primera comunió. Hòstia, tu! Perquè tu a Barcelona quants anys portes ja? Hòstia, 20 i pico. 20 i pico. Tu ets de Montblanc. Sí, senyor. Quin poble més maco. Has estat? Sí. Quin dret, no es pot anar només a Eivissa i a Menorca, també es pot anar a Montblanc. Home, has de fer turisme català autèntic, diguem, no? D'interior, de poble, allò... Català autèntic, perquè hi ha un català que no sigui autèntic? No, home, no. Fotis, català autèntic. No fotis. Però és un poble molt maco. Sí, home. Aquelles muralles. Correcte, té una cinta de murallat molt interessant. I estem en tota aquella zona després de... Santes Creus, Poblet, tota aquesta zona així molt... Podríem dir, encara que tu no estaràs d'acord, que en futbol només hi ha el Barça, en religió sembla que només hi hagi Montserrat. I també tenim Santes Creus, Poblet... Correcte, sí. Però en futbol no, només hi ha el Barça per tu, oi? En un 70% és possible. Si estàs enamorat a morir, no tenim... És una de les meves poques debilitats. Quan estaves a Montblanc ja venies a veure el Barça amb autobús d'aquests? No, jo pel camp tampoc soc molt assidu. Jo soc patisant, que deia el president. No soc soci, soc patisant. Patisant, Ho he vist des de la distància i realment sí, reconec que és una debilitat. Però el senyor Núñez, aquest president, que també saps fer caricatures parlant amb ells, patisant està molt bé, perquè és de patir. Exacte. És millor que simpatitzant, potser. Està molt ben trobat. Sense voler, però... Exacte. O sigui, inconscientment... Com les grans troballes de la vida. El Josep Lluís tenia una vis còmica que ell no coneixia. Ah, que no coneix, clar. No coneix, ell desconeix, és un gran humorista, i ell no ho sap. Tipus Capri, sí que ho sap. Sí. Però tipus Capri, eh? No, sí, d'aquests. Sí, és un tio, hòstia, molt especial. T'has fet alguna foto amb ell? Amb el Josep Lluís, no.
I li has fet la caricatura? Sí, evidentment. I com surt aquesta caricatura? Home, és que és molt especial el tio, és així, petitó i amb una carona molt rodoneta, amb una expressió com de nen. Sí. Té una expressió de nen, el que passa ja en un cos d'un home ja bastant adult, diguem, no? I tot el seu comportament i la seva manera d'expressar-se i tal és inclús infantil, no? Sí, però amb tocs d'Al Capone podria tenir també? Però també inconscients. Ah. Jo crec que també en el fons és molt bona persona. Sí, ell va dir de si mateix, sempre a l'entrevista, senyor Vizcarra, li estem fent al senyor Núñez, una vegada m'ha fet molta gràcia, diu, jo sóc una persona molt humil. Ho deu ser, ho deu ser. Però clar, és l'únic que un no pot dir de si mateix si ets humil. Ella es referia al Gil, que tenia costums de fasto, i ell no les tenia. Més esperpèntiques, diguem, no? I ell potser era una miqueta més prudent, no? Sí, se'n va aquí a Mallorca, a l'Hotel Formentor cada any. Escolta'm, estàs fent una exposició de tota la teva obra a la illa. De tota no, perquè si no hauríem de fer 3 illes, diguem-ne. Amb tot els 20 anys de carrera dibuixant i il·lustrant han donat per molta feina, diguem. I allà és una concentració resumida d'unes 350 obres que es pot veure actualment a la illa Diagonal, junt amb 12 escultures gegantesques de la EAP, que és l'Escola d'Animació de Plastilina de Barcelona, que és un projecte comú i jo crec que s'hi té que anar, perquè... Però anava a dir, a veure si ho dic bé, que no molesti ningú, però tenen un aire comú també les escultures aquestes, a tu. Sí, perquè els referents són les meves caricatures i és la versió tridimensional de la meva obra, diguem, no? Supervisades per mi i, evidentment, tractada pels alumnes de l'escola, que són veritables artistes. Vull dir, si voleu disfrutar d'això, aneu-hi perquè és brutal. Tu estàs al Jueves des de... Fa 20 anys, exactament. 20 anys, al Jueves. No ets el director encara? No. Has de matar el Nebrera o aquí, o el Martín? Que va. No, ells estan molt bé on estan i ho fan perfectament. Qui és el director ara? El Martín del Fatxa. El Quim, el Martín del Fatxa. Que va. Però és el Quim, no? No, ell és col·laborador. Ara el director és és un triumvirat. Entre el José Luis Martín, que és el supervisor, el capo i tal, la Maite Quílez, que està també coordinant això, i el Guille, que és el nou valor, diguem, que també porta una mica el tema. O sigui, és molt familiar, diguem, de tracte molt humà i, jo amb 20 anys, aquesta casa és... Té un mèrit bestial de que, en fi, va ser un humor trencadís. No, en el seu moment, evidentment, clar. I que hagin sabut aguantar un estatus, per entendre'ns, i al mateix temps no perdre aquesta... La conya, la sarna, la comicitat, diguem, no? Sí. Tu no ets un ninotaire, perquè tu vas estudiar Belles Arts, tu ets, com se diu, clar... Això és llicenciat, eh? Exacte, llicenciat, això. No, però en el fons de professió ninotaire, com s'entén socialment, no? El que passa que jo sempre intento reivindicar una mica la professió, perquè la ninotaire és d'ús molt col·loquial, però no deixen de ser petits artistes, diria jo, no? O grans. O grans, clar. És aquí on està, diguem, la nostra lluita constant per tenir una mica l'acceptació social que tenen països anglosaxons, no? Que, diguem, els que treballen a l'humor gràfic estan molt respectats, tenen una posició social que és molt digna i tal, el que passa que als països llatins és una mica més patxanguero. No tenen la sort de ser catalans com tu i jo, que és el màxim que es pot aspirar a aquesta vida. Bueno, això ho diem nosaltres. Suposo que els suecs estaran encantats de conèixer perquè són suecs i tal. Nosotros no podemos ser catalanes, hemos de cobrar más. Hemos de cobrar más. Un dels teus amics que dius, que és el rei? Bueno, és un client. Ah, és un client. Perquè no, jo una informació m'ha acabat, diu, cosas que me gustan. Nunca olvidaremos al rei. Hosti, que estàs parlant del veritable rei. El de copes o quin rei? El rei del rock and roll, nen. Ah! El gran Elvis. Clar, que quan a mi em parlen de rei, jo només en tinc un, diguem-ne. Elvis. Jo pensava que parlaves de l'altre, home, clar, del més proper, diguem. Home, aquí has fotut un acudit. Perquè tu fas aquests ninots que parlen sols perquè pràcticament no hi ha quasi mai cap acotació ni res. Clar, només és grafisme, és la imatge que parla per si sola, i em sembla que és suficient, no? Quan una caricatura és bona, ja ho diu tot. Sí. Vull dir, sobren les paraules que diuen, no? I de vegades m'ha costat veure qui era el tio aquell,
I tu ets tan, si em permets l'expressió, cabró, que no poses un nom allà per orientar. Correcte. Tornis boig vostè i vagi trobant. Vagi trobant. El Brad Pitt m'ha costat, T'ha costat, Sí. Perquè el tens com un tio, un perfil grec, diguem-ne, com un tio guapo. No, es veu que és ell, però dius, hosti, qui és aquest tio? Que jo també em vaig quedar amb Robert De Niro, Després de Robert De Niro ja... Ben parat, diguem. Així com tu, amb això de l'Elvis Presley, doncs que tu estaves fotent la primera comunió, quan estava l'Elvis Presley en marxa? Però el rock and roll és el rock and roll, és immortal. Ja. És immortal, i el rei sempre serà el rei. Vull dir, aquí... Perquè tu ets de l'any 67. 67, o sigui que... Sí, l'època Yeye, no? 40. L'Elvis ja estava quasi retirat, pràcticament. Està finiquitat, ja, pràcticament. Sí, em sembla que aquí el vam escoltar l'any 59, 60, el primer que ens va arribar. Sí, però bueno, hòstia, nano, el rei era l'únic tio que pujava a l'escenari i no calia que fes res. Només amb la seva sola presència valia pagar l'entrada. King Creole, aquella pel·lícula que l'hauràs vist 20 cops, tu, no? Evidentment. I portes el tupé de l'Elvis, això encara... Bueno, ja és mini tupé, nen. Jo tenies que veure 20 anys enrere, tenia un d'allòs aquí, ara ja l'edat no perdona. Va entre Elvis i Loquillo, que és un dels altres jo soc un gran fan del Loquillo, home, i li tinc un gran afecte personal. A més, l'Elvis era una curiositat, almenys a mi, que anàvem amb aquells músics que tenien 800 anys cada un. Ves un xaval allà fotent tot allò i uns iaios amb panxa. Sí, trencant mollos, clar, és que l'Elvis va ser la polla. Va ser tremendo. El seu moment va poder amb tot, no? Encara que el tio va mamar, diguem, de tota la tradició negra, de música negra i això, però va donar en el clau. El problema va ser potser que no va seguir una medicina naturista, es fotia moltes pastilles, no? Mal assessorat, diria jo. Mal assessorat. Li faltava l'esquanola, potser. I tocava pastilles inadequades. I aquesta exposició, exactament, que estàs fent? Sí, con V de Vizcarra es diu. Això. I això per què és? Per què? Per guanyar calés? Bueno, a part, si això ve, no és la prioritat principal, diguem-ne. Però per una bona causa, em penso, també. Sí, perquè, o sigui, tu que l'has vist, l'exposició, o sigui, està parida junt amb l'EAP que t'he comentat, és un projecte comú, i hem volgut debutar amb els amics de la illa. I de moment estem aquí. I també vam pensar, a l'hora de fer l'exposició, clar, perquè el terme exposició, avui en dia, segons com, fot una mica de mandra. L'exposició, la més famosa, era el Santíssim. Quina és aquesta? Al teu poble l'hauríem fet també, l'exposició religiosa al Santíssim. Hòstia, xaval. Però bueno, això és molt... Després hi havia l'exposició aquí de Fires i la teva. La tercera és la teva. Correcte. Això que té que el terme exposició és un concepte que sona com, segons com, tira enrere, no? Per certes generacions de públic fa com a mandra, no? Anar a veure una exposició. I nosaltres l'hem plantejat des d'un punt de vista absolutament lúdic i catxondo, diguem, perquè, clar, són caricatures i vas a veure la reacció que té la gent i és fantàstica, no? La gent es fot a riure, venen grups de gent, comencen a comentar i tal. I després està col·locada allà al mig, que et vas a comprar un tanga, per exemple, i tropeces amb un... Amb un careto de l'Angelina Jolie, i clar, t'imagines el tanga i, bueno, i te'l compres, i te'l compres. I després tot això està coronat, diguem-ne, que això, diguem, és la guinda del pastís, que diuen, amb una realització en directe, en vivo i en directo, de la caricatura més gran de Leo Messi que s'ha fet. Aquest tio que fracassa amb Argentina? Bueno, però allà, perquè allà menja malament, home. Allà no hi ha escudella. Dakar també és millor que la catalana. Això és veritat. Això és veritat. És que també. Hem d'acceptar els nostres, també. Això és que no triomfi ja fan més bons els del Barça, no? Evidentment, clar. Doncs això que té caricatura, quadre, de 3 metres per 2 de Leo Messi, que jo l'he estat executant tots aquests dies, pintant en directe. I això, diguem, una mica és el plus que afegim a una exposició convencional, es podria dir, no? I això jo crec que és un reclam pel públic fantàstic. I ja s'ha acabat? Està al 80%. Perquè jo m'he quedat amb cara de garrolet de dir, no sé si s'ha acabat o no. Tu l'has vist signada? Això no m'hi he fixat. No m'he fixat a veure per robar-la, si era fàcil, hòstia, és xungo, No, de moment està la cosa ja... Sí, està mig parapetada, diguem-ne. No em fotria la furgoneta, i estan mirant el pla. Perquè això es pot comprar, això? No, diguem, el quadre del Messi farem una donació benèfica a través de la Fundació Ànima i Fundació Àlex, i ja està muntat, diguem, el tema. El tema muntat. O sigui que és que tu els hi dones i ells s'ho venen. Clar, ells fan una subhasta. I ja s'ho han venut? No se sap això. No, estan en ello.
Están en ello. I suposo que algú pagarà, no? Esperem que vingui, jo què sé, algun milionari de la Pampa. O el Messi. Fan, bueno, doncs amb això estem, a veure si però, bueno, és possible. El Messi allò fot 2x3 potser es veurà petit, ell. Home, ell és... Sí, perquè realment és brutal, no sé si l'has vist. Sí, clar que l'he vist. I pintar això en directe té la seva guassa, diguem. Ah, sí? Sí, perquè jo el que més m'ha agradat d'aquesta experiència és que, clar, jo estic pintant com pintaven els clàssics, no? O sigui, amb pinzell i amb un bastidor i una tela. I avui en dia això sembla que ja sigui una cosa del passat, no? Perquè ja tot és tan digital, l'era de la tècnica, de la tecnologia punta i tal, i avui en dia anar a l'Illa Diagonal amb aquell hall espectacular que tenen i tal, i veure un tio que està pintant amb un pinzell una cosa gran d'aquestes, a mi em sembla que produeix com un xoc visual bastant brutal, no? I que tot de pipes mirant, no? Clar, tota la gent preguntant, inclús fent-me fotos en el procés. O sigui, estic en el pinzell fent les barreges de color i tal, la gent fent fotos a la paleta, als pinzells i tal. Clar, diguem-ne que és una imatge poc vista avui en dia, no? I alguns et van donant idees. Fota-li una mica més per aquí, no? Sí? Sempre al listillo. Escolta, aquí potser una mica més de verd. Ah, sí? Això és interessant, sempre, és interessant. El ser humà és un màxim, eh? Bueno, però mola perquè és la reacció ràpida que tens del públic, no? Això m'encanta. No sé, quan tu fas algun monòleg, la reacció immediata, veus si té conya i tal. La imatge que ha vingut és el que està pescant, no? El tio que és darrere, que li va dient. Sí, tira por aquí, i l'altre, vinga, por aquí. No, però ha sigut brutal, vull dir, jo estic molt content de l'experiència de l'exposició en si i de la repercussió mediàtica que ha tingut, que jo li comentava l'altre dia en el José Luis Martín, que és l'editor del Jueves i això, dic, hòstia, nano, en 2 setmanes, tio, han parlat més de mi que en 20 anys. O sigui que ja té tela, també, Vull dir que 20 anys, d'alguna manera, picant pedra, perquè la nostra professió és de llarg recorregut. Sí. Vull dir, no tenim unes puntes de... I pots estar content, perquè ara tot és de recorregut. També. Segueixi, sisplau. Llarg recorregut. I clar, 20 anys, diguem-ne, dona per molt, i és com picar pedra, perquè clar, jo he col·laborat molt al Jueves, evidentment, que és l'Alma Mater, al Periódico molts anys, a l'Avui, a l'Ara, ara també estic publicant, després a través de la meva pàgina web... Al Periódico no ho feies? A la secció d'esports. Sí, fem una col·laboració setmanal durant molts anys. I clar, és una acumulació de tants anys i tantes hores dibuixant, o sigui, picant pedra, que es diu, i ara, per exemple, no sé si estem recollint fruits, però és un punt interessant a una carrera determinada. Bueno, però tots els que tenies aquí fent ombra, tots a l'Òscar Nebreda, que aquest no deixa pas a ningú. No, home, no, però... Estava a totes les teles sempre. Bueno, però era el seu tema, vull dir, i a part era un tema paral·lel. I és un cachondo, a més, l'Òscar. És l'hòstia el tio, vull dir, és fantàstic. I a més el trobem a faltar. I els altres dibuixos que hi ha allà són els originals? No, n'hi ha originals. Són impressions... Perquè tu els vens, els originals? Depèn. Depèn de la gana que tenim o de què? O el que paguen? No, depèn de qui li venc. O sigui, aquí el tema econòmic és secundari. Molt bé. No, és així. Perquè, clar, jo treballo els originals treballats a mà. O sigui, sóc un clàssic, diguem-ne. I, clar, al final és com un fill. Estic allà treballant hores i hores amb un dibuix i, clar, com per regalar-lo o com per desprendre'm alegrament, no? I després jo sé qui té els meus originals perquè sé qui són, sé on viuen i sé com es diuen, diguem-ne, i els tinc controlats, diguem-ne. Sé on vives. Els tinc tots controlats. I parlant d'això, precisament... Sí. Alto. Ai, sí. Cuidadín. Formaràs part, tu també, si me'l cuides bé, del clan. Home, però tan guapo no em pensava que era. Es nota que ets amic meu perquè m'has deixat... T'hem deixat bé, xaval? Molt bé, nano, molt bé, m'has deixat diví, M'has deixat diví. Veus, jo que anava dient, dic, no tenim cap dibuix aquí. Jo per això no he dit res, dic callo. Molt bé, molt bé. Ja sortirà el moment. Moltes gràcies, Moltes gràcies. Fantàstic. Com a hi pels postos sóc un tio... No, a més, clar, estàs parlant de... I aquí es veu bé, això?
Ah, sí, ho veig allà que ho veuen perfectament. Sí? Doncs, clar, perquè la gent, el que imaginar-se la teva obra, si fots aquests nassos sempre, Aquest no tant, tu fots uns nassos que semblen membres masculins molts cops. A vegades sí. Jo que estic obsès, n'hi he vist alguns i que li cau algú i sembla n'hi ha als ous, si em permet la pressió. Sí, no? Sí. I fots... Això és fluidià, ja, eh? Sí. I estem rascant la psicologia més obscura, no? Molt bé. Escolta, el que has deixat molt bé també, doncs moltes gràcies. Ja veus, home. Un toque de Jesús Gil molt important, també veig, No, he intentat captar, diguem, aquest somriure que tens així sarcàstic i tal, i aquesta expressió de cachondo, no? Home, tu creus que una foto d'això per fer-me el DNI serviria o no? Home, collonut. Em aniré allà, el DNI foto, la fotem reduïda, i a veure què foten aquells tios. Carreres de collons. A la Duquessa d'Alba està allà la... Està en pilota, sí. Sí, la fas de joveneta, És que és de fa 15 anys o així, que hi ha il·lustració. Ja té uns anys. Bueno, ella també en té bastants, no, ja? Bueno, no, I fa 15 anys te'n tenia uns quants, també. És jove i sense problemes. La Judit Mascó l'he vist amb unes fotos, amb tu, perquè també tens fotos amb fans, però també has tingut el valor de fer-li un dibuix d'aquests? Sí, li vaig fer una col·laboració per l'avui i tal. La deixem bé, vull dir... Clar, és que hi ha gent més fàcil, més caricaturitzable que d'altres, això és evident, no? Però en el fons tots tenim caricatura. Vull dir, perquè tenim uns caretos... Hòstia, és que si tu ho analitzes fredament, són com animals. Vull dir, tu veus les cares... No som animals, perdona. I n'hi ha més animalots i més animalets, vull dir, hi ha de tot, no? Però les cares, hòstia, realment, si ho analitzes fredament, hòstia, tenen unes formes raríssimes, Hòstia, en aquest espai, un nas, uns ulls, una boca, totes les arrugues i... És curiosíssim, Tu t'has fet la teva caricatura d'aquestes? Moltes vegades. I que t'arregles una mica, no? Home, clar. Home, tu diràs. Si no m'arreglo jo, nen, anem apanyats, tu. Et deixes guapo. Però, clar, la cara és allò de l'espejo de l'alma, no? Sí. Perquè a la bona caricatura hi ha d'haver un anàlisi psicològic, també, del personatge. I es veu amb els teus. Jo sempre dic que hi ha d'haver quasi un 70% de psicologia i un 30% de dibuixant. En l'art de la caricatura estem parlant, Sí. Jo crec que el tant per cent va per aquí, perquè una bona caricatura és quan li acabes extraient, hòstia, el que es diu l'ànima del personatge, que la gent diu, hòstia, és que com ha pogut captar això aquest tio? Perquè, clar, tu estàs fent una deformació brutal d'una cara, i la gent, que no té ni idea ni té per què saber-ho i tal, identifica aquell personatge. Vull dir, això és com... té un punt de màgia, no? Té un punt de... no sé, és un procés raríssim. A vegades em pregunten, hòstia, com les fas? I quina metodologia segueixes i tal? Pues la veritat no en tinc ni idea, nen. És una cosa que surt i és un mètode molt autodidacta i... La Chiqui Martí també m'ha agradat molt, que també va estar aquí amb una barra baixant allà, la tens agafada. Sí, la Chiqui Martí. Així és que el papa, també el papa et fa molta il·lusió. Molta, ja ho has vist, no? Els varios papes. Els varios, exacte. Que ets molt religiós o què? Déu-n'hi-do. Lo just. I necessari. Què t'agrada més, el papa o el rei? El rei, sempre. El rei. El meu rei. El meu rei, sí, home. Sí. I no has anat mai a aquestes festes allà a Memphis, cada vegada allò quan foten... Ara deu ser l'estiu, no? Sí, és el 17 d'agost, sempre. I vas o no? I has anat algun cop? No hi he anat, està pendent. Però bueno, efemèrides del rei, cada 5 anys, el 35 aniversari, el 40, ja tens d'anar-hi. Ja, home, sí. I més té que ser collonut, veure tota una legió de japonesos amb topers, allò artificials i tal, té que tenir una conya, allò tremendo, Sí. Sembla una mica los Beatles de Cádiz, no sé si te'n recordes d'això. Es fotien tots amb unes perruques. Hòstia, allà als carnavals. Deu ser un carnaval acollonant, allò. Sí. Hòstia, que bo, tu. No ha superat ningú el rei en música, per tu? No. No? No. I ara t'ha dit ni el superarà. Evidentment. Qui estan més malalts, els fans de l'Elvis o del Bruce? Jo sóc un d'ells, també. Del Bruce? Sí, és que el Bruce és una mica el deixeble, és el nen. És fill de l'Elvis, el Bruce. El que passa que va néixer a New Jersey, però bueno, va per ahí, també. L'altre dia vaig estar amb l'amic Fuentes, també. Sí. I un altre, també. Un altre malalt. Ara no sé si l'està abandonant una mica, ja. No, home, no, deu ser per feina, però... No sé si està matant el pare, no? No. Quan tens el carnet, és per sempre, això. És com el Barça, nen. Això sí que és religió. A la Porta li faràs alguna d'aquestes
La porta en Formentera. Amb el gin tònic i tal. No, Moet Chandon. Ai, perdó. Què tindrien que agafar-lo tot per això, amb la porta, no? Per entendre-ho? Sí, prim un apaisat i tal. Home, jo el conec el Jani i és collonut, catxondo, tio. Ha guanyat pes, es veu que això de la política... Sí, bueno. A vegades el pes de la responsabilitat es queda reflectit... En el físic, diguem, es va acumulant i tal, però bueno, perfecte. Molt bé. Vas publicant, vas recollint amb llibres teus totes aquestes... Sí, tinc 4 llibres ja de recopilacions, més o menys cada X temps hem fet recopilacions de tota la feina, perquè clar, vull dir, la meva feina consisteix en cada dia hores i hores a l'estudi dibuixant i dibuixant. I clar... Quantes hores? Pues les que facin falta. Mitja hora? Mitja hora, fot-li. I 8? No, dic per refredar. Perquè per ser el que ets tu dibuixant, el primer de la classe no és normalment el que fa dibuixos, no? No, jo a la classe era, evidentment... L'últim. És el que no escolta i mentre no escolta va fotent això. Clar, jo l'anècdota de xaval que tenia era això. Jo a 8è de bàsica, el professor de matemàtiques explicava jo amb el llibre al costat anar fent-li la caricatura i tal, i el tio em va enganxar i em va castigar. I el càstig va consistir en fer a tots els professors a la pissarra, amb gran, a tots els professors allà, i va ser un èxit de públic. Va ser brutal. 8è de bàsica al Col·legi Públic de Montblanc. Molt bé. Sí, va ser la meva primera exposició de manera involuntària. I que li has d'agrair a tots aquests professors de matemàtiques que tu no en tenies res, que gràcies a aquelles ensenyaments tu vas fer tot això. Sí, senyor. Senyor Vizcarra, moltes gràcies per venir i, escolta'm, això... Bueno, un petit detall, home, company. Un detall fantàstic. I a més tu mereixes, tio, que ets un crac, hòstia. M'ho mereixo, però moltes gràcies, però que sàpigues que que un tio pagui una mica per això està venut, perquè jo soc pirata i català. Doncs ben fet, nen. Ben fet, xaval. Encantat. Merci.